M'agradaria recordar que Unidos Podemos, En Comú Podem i En Marea van presentar una moció de censura per fer fora el Partit Popular del govern d'Espanya i vosaltres no vau participar, i no només no vau participar, sinó que estem esperant que presenteu una moció de censura per fer-lo fora, i aquí, avui i ara, el senyor Xavier Domènech ha presentat una proposta d'un govern d'independents on la societat civil prengui la paraula. Per tant, jo me deixaria de fer afirmacions gratuïtes que a més crec que no sumen i no ajuden a buscar solucions entre totes. I dit això, ja entrant en matèria, ahir el senyor Carrizosa qualificava aquest ple de show i d'espectacle. I avui la senyora Arrimadas ha començat dient que aquest ple no serviria de gran cosa, i el primer que a mi m'agradaria dir-los al senyor Carrizosa i a la senyora Arrimadas és que el show és que amb la situació política i social que està patint ara mateix Catalunya, vostès, en lloc de buscar solucions, de presentar alternatives, de tendir ponts, de teixir aliances, en lloc d'intentar i de treballar per tal que aquest ple servisca d'alguna cosa, vostès, en lloc d'això, busquen el titular fàcil amb la petició de la dimissió del senyor Roger Torrent. Eixe és el seu grau de responsabilitat, demanar la dimissió del president del Parlament, que és la primera autoritat que tenim ara mateix a Catalunya i que vostès han decidit que a partir d'ara serà el seu antagonista per seguir aprofundint en la política de blocs, perquè això és el que els interessa. I jo els prego que deixen de demanar dimissions, que no es produiran, si és que totes i tots sabem que no es produirà aquesta dimissió. Per tant, per què ens fan perdre temps amb aquesta petició de dimissió? I per tant, siguen responsables, presenten alternatives i propostes que ens permetin sortir d'aquest bloqueig, que per això són el grup majoritari. O sigui, si vostès, com diuen, aposten per recuperar la normalitat democràtica, haurien d'estar a l'alçada i portar així una proposta política, que és el que li estem demanant tots els grups de la cambra. Com a grup majoritari d'aquesta cambra se'ls ha d'exigir alguna cosa més que assenyalar els errors del procés, que són molts, ho sabem, i segurament hi ha alguns que nosaltres compartirem amb vostès la diagnosi, però amb això no arreglem la situació. Per tant, els demanem honestedat política per aportar solucions al bloqueig que tenim ara mateix. I la seva proposta, quan la comencem a mirar, el que veiem és que és de tot menys una proposta de desbloqueig. Al contrari, és una proposta que genera més conflicte. És una proposta que busca treure rèdit d'un conflicte nacional que alhora ens està fracturant com a país, mentre que a vostès els enforteix com a partit. I per tant, qui està estirant el xiclet del procés? Qui està estirant el xicle del procés? A mi no me senyale, senyor Carrizosa. A nosaltres, ja li dic que a nosaltres el procés no ens fa gens bé. I vostès ho saben. No, jo crec que és clar que a nosaltres no. I a més és que jo els escolte parlar i sovint note com un to de ràbia, un to de revenja. I només cal veure el tuit del senyor Rivera, el último golpista que apague la luz amb la fotografia de la senyora Marta Rovira, en un moment on hi ha persones que han hagut de marxar perquè les volen portar a la presó, en un moment en què hi ha persones a presó preventiva acusades d'un delicte que diversos professors de dret ja diuen que no té lloc i que no ha succeït, amb famílies que estan destrossades. I la meva pregunta és, de veritat creuen que aquest tuit suma? De veritat creuen que aquesta és l'actitud correcta? Doncs jo crec que no. I el que crec també, i ja s'ha parlat abans de la manca d'humanitat, i a Gerard li glaçava el cor la manca d'humanitat. A mi no és que me glaci el cor la manca d'humanitat, és que jo crec que la manca d'humanitat els inhabilita per a dirigir res, els inhabilita per a governar res. Senyora Arrimadas, vostè parlava l'altre dia d'emocions i d'empatia. Avui ho ha fet el senyor del Partit Popular. Qualsevol dia farem una compareixença a Paulo Coelho perquè ens parli d'emocions també. Jo el que crec és que una dirigent ha d'empatitzar amb els que pensen com ella, però també amb les que pensen diferent. I jo no sóc ni independentista ni processista, i així tothom ho sap, no és cap misteri, no estic desvelant res. De fet, jo sóc molt crítica amb el procés i crec que ha sigut una irresponsabilitat. També ho he dit en moltes ocasions. Però faig meu el dolor de les persones que tenen familiars i amigues injustament a la presó. I també sóc capaç d'entendre la incertesa i la por que genera entre algunes persones de Catalunya, o sigui, que Catalunya marxa d'Espanya. N'hi ha persones angoixades que tenen por, que no volen que Catalunya s'independitzi i estan angoixades, i també ho puc entendre. I puc entendre i compartir la ràbia que té una part del país per l'onada d'autoritarisme. I també puc entendre el cansament
d'una altra part que no sap com sortirem d'aquesta i que creu que abans no estaven tan malament. Cadascú té les seues creences i totes són molt respectables, però el que crec és que una persona que aspira a dirigir alguna cosa, una persona que és la líder del grup majoritari d'aquest Parlament, ha de saber posar-se en les sabates de l'altre. I clarament no ho estan fent i no estan a l'alçada. I no ho fan perquè vostès aprofiten i s'aprofiten de Catalunya per impedir també el canvi a Espanya. També s'ha comentat a bastament així. La retallada de drets i llibertats